Desenes de nens i nenes es van apropar ahir a la tarda al parc de la ciutat per gaudir de les activitats de les tecletes. Sota el nom El Parc Quinta, l'associació presenta una proposta d'activitats adreçades a famílies i infants. Tallers, manualitats, racons de contes o jocs de taula són algunes de les propostes. Un dels objectius principals és donar vida a aquest espai. Que hi hagi molt de moviment al parc, que estiguin les famílies en aquest espai tan bonic que tenim a la ciutat, que aprofitin de jugar junts, que no estem gaire acostumats amb això. I bueno, la idea són tindre diferents propostes, cada dia una proposta diferent, avui serà joc lliure, un altre dia seran contes, un altre dia seran jocs d'aigua i en activitats de dansa. Tenim diverses associacions que també col·laboraran. És un punt de trobada pels infants després de sortir de l'escola. L'organització proporciona un cubell de joguines i una manta per cada grup bombolla i es distribueixen per diferents punts del parc. Després de cada ús es desinfecta tot el material. Aquesta iniciativa ha tingut molt bona acollida per part de les famílies, ja que veuen amb bons ulls la dinamització del parc. Es un poco una manera de dinamizar la zona. Nosotros vivimos aquí cerca y bueno, me gusta mucho que haya gente, que haya niños, porque por lo general el parque está vacío, no hay poca vida, ¿sabes? Perquè a més aquest parc no hi ha mai ningú, està a vegades ple de, bueno, de gent jove que potser fa un mal ús del parc. I trobem que d'aquesta manera és una mica dinamitzar, hi ha gent joguines, hi ha la geladeria, els nens ho passen, bueno, diferent a el que estem acostumats. Es podrà gaudir de la Paquita, aquesta caravana plena de sorpreses, fins al pròxim 20 de juny. Totes les activitats programades són gratuïtes i obertes a la ciutadania de dilluns a divendres de 4:45 fins a 8:15.